Som a Font-romeu, Alta Cerdanya, Catalunya Nord, un dels epicentres de l'esquí de muntanya català, i ara mateix on hi ha moltes mirades posades a pocs dies del debut d'aquest esport als Jocs Olímpics de Milano-Cortina 2026. Font-romeu és des de fa anys lloc d'establiment de la majoria d'esportistes de muntanya catalans. Per aquí, pel CREPS-NA, hi han passat i estudiat el gran gruix d'esquiadors de muntanya del país des de pràcticament finals dels 90. Ara les antigues habitacions de l'Hermitage són un hotel de luxe i els esportistes de la FEC viuen en nous apartaments molt a prop del CREPS. Dos d'aquests esportistes són dos dels nostres olímpics, Maria Costa i Ot Ferrer. Soc la Maria Costa, esquiadora de muntanya, classificada pels Jocs Olímpics de Milano-Cortina 2026 i tinc 23 anys. Hola, em dic Ot Ferrer, tinc 23 anys, soc esquiador de muntanya i participaré als Jocs Olímpics de Milano-Cortina aquest febrer. El fet d'estar a Font-romeu, quasi totes les coses són positives. Primer, pel lloc, principalment estem dormint a 1.800 metres, que ens permet per l'altitud tenir uns avantatges. Després tenim les pistes a tocar, que és unes coses que creiem que donen més importància, que el fet de que sortim de casa amb les botes posades, en 2 minuts tenim els esquís i quan acabem en 2 minuts tornem a ser a casa, que així tot el que és el descans, que és quasi igual d'important que l'entrenament, l'aprofitem al 100%. Llavors després també va molt bé perquè tenim moltes estacions al costat, no sempre anem a Font-romeu, podem anar a Cambres, podem anar al Puigmal, podem anar a les Angles o inclús a Molina i a Masella, que tampoc ens queden gaire lluny, uns 35 minuts, 40, així que tenim molta varietat, no ens cansem de les pistes i a part llavors el fet de tenir el grup de tots aquí vivint aquí dona un plus molt gran, jo crec que en comparació a tots els altres, perquè el fet d'entrenar amb el grup i viure la vida al nivell, t'ajudes amb uns als altres, ets més conscient de totes les coses i a l'hora d'entrenar ho aprofites al 200%. Jo crec que ara mateix ja estem disfrutant molt del camí, tenim moltes ganes d'anar cap allà. A nivell esportiu és fàcil perquè al final estàs motivat, tens un objectiu molt gran i tens ganes d'entrenar i de fer-ho bé. I a nivell mental doncs, potser sí que costa més a vegades centrar-te 100% en el rendiment i oblidar una mica doncs, marques o entrevistes que puguin fer i una mica més aquesta part, però també saps que és important i que també s'ha de fer i es disfruta també. Jo crec que extraesportiva, esportiva no deixa de ser una competició i és pel que entrenem i el que estem habituats a fer, per tant, esportivament no serà més que una competició. El que comporta els jocs és tot l'extraesportiu, que és el que estem intentant gestionar de la millor manera, d'intentar-hi no pensar gaire, no perdre-hi molta energia i intentar arribar el millor possible al dia de la competició. En la competició hi ha una gran part que és mental. Al final tu pots estar molt bé físicament, però si la ment no hi és, no rendiràs com tu pots rendir. Llavors jo penso que és molt important treballar-ho, jo porto un any treballant i la veritat que penso que això ha sigut el gran canvi que m'ha permès estar en aquests Jocs Olímpics. L'esprint acabes fent esquí de muntanya, fas amb esquís de muntanya, és com un esquí de muntanya reduït, acabes fent les coses que fas amb esquí de muntanya. Al final acaba sent molt artificial perquè ho fem en una pista, ho fem en un pateo que és totalment artificial, però tu estàs ensenyant el que és l'esquí de muntanya. Sí que estic d'acord que les disciplines reines són més la individual, que és el que vindria a ser l'esquí de muntanya. Nosaltres, principalment la majoria d'esportistes d'esquí de muntanya, ens encanta aquest esport perquè una de les grans virtuts és que amb els esquís pots anar on vulguis. Jo sí que sento que hem crescut una mica de la mà de l'esquí de muntanya en aquesta disciplina olímpica. Des que vam entrar al Mountain Runners, allà ens vam formar de base, amb sprints, a nivell de transicions, a nivell de seguretat, a base de la muntanya, que això va permetre després tenir el nivell per entrar al centre de tecnificació i més endavant a la selecció catalana, a la selecció espanyola, i ens ha permès arribar fins aquí. Però sí que penso que és important haver seguit aquest procés i no saltar-te passos i començar competint a nivell primer a casa, nacional i internacional, i no voler anar massa ràpid i saltar-te etapes. I en certa manera sí que penso que amb l'Ot hem anat creixent de costat de l'esquí de muntanya en aquesta disciplina olímpica i en certa manera sí.
La veritat que hi haurà bastanta gent allà a Bormio, Jo crec que serem una bona colla, estic molt contenta de que pugui venir família i amigues d'allà al poble també i bueno, serà un moment superespecial i també hi ha molta gent que volia venir i al final no pot, al final bueno, també competim entre setmana, però segur que des de casa hi haurà moltíssima gent animant-nos. Bueno, intento no imaginar-m'ho molt perquè també vull sorprendre'm, no? Arribar allà i serà tot nou, per molt que estiguéssim als Jocs de la Joventut, ja ho he dit diverses vegades que uns absoluts és el màxim, és tocar el cel, no? Una mica, i bueno, amb ganes de que les expectatives es superin, de no fer-me moltes expectatives i d'anar allà a viure el moment. Jo personalment intento evitar-ho una mica perquè així soc de molt ràpida excitació i prefereixo baixar les pulsacions i no pensar-hi tant. Un exemple tonto, a mi m'encanta mirar esports i miro totes les coses que puc trobar a la tele, qualsevol esport, i clar, els Jocs Olímpics, tant a l'estiu com a l'hivern, és dels moments que m'agrada més perquè pots mirar tot el que vulguis, pots mirar esports tot el dia. I em van agafar i em van dir, tranquil, no miris res, no t'imaginis res, estàs aquestes 2 setmanes que ja han començat els Jocs, que tu no arribes encara a competir, intenta't evitar com si no hi haguessin els Jocs i ja te'ls miraràs un cop hagi passat per intentar baixar tota aquesta adrenalina que et puja con això. Per tant, intenta't no fer moltes imaginacions i guardar una mica i fer com si fos una cursa normal. Clar, per voler i per somiar, guanyar, no? La medalla d'or. A mi m'han demanat, vols repetir el resultat de Lausanne? I home, clar que el vull repetir, l'altra cosa és que puguem fer-ho, no? Però anem a lluitar amb mentalitat de guanyadors i sense límits, no? Com m'agrada a mi dir-ho. Nosaltres fem el plantejament de la cursa com si arribéssim a la final i fent totes les rondes i hem d'anar amb aquesta mentalitat, jo crec, perquè si no, si et poses el límit per sota no creuaràs llavors al màxim. Si estàs allà, surts a guanyar. Sí que sent molt realista, guanyar és molt complicat. Tenim el veí que porta sent el millor del món uns quants anys, anirà als Jocs a intentar-li guanyar o almenys que pateixi una mica més del que ha patit els últims anys. Crec que un objectiu realista, medalla sí que és 100% assequible. Crec que aquest últim any he estat sempre allà per lluitar-les, per tant, medalla jo crec que seria un objectiu, però a la línia de sortida sortiré a guanyar. No, jo sempre ho dic, per mi l'OT m'ha ajudat molt també a poder estar aquí i a poder arribar a aquest objectiu, no? Som companys de pis ja de fa 6 anys, però de ja fa 10 també que vam començar el club tots dos junts, vam començar les primeres curses junts, jo tinc molts records de molt de temps d'haver anat sempre de la mà i formant-nos com a esportista, creixent com a persona, i per mi l'OT també és un referent, i a nivell esportiu sobretot m'ha ensenyat què és la vida del nivell i la veritat que puc dir que he après molt de l'OT, la veritat, que molts cops té raó però no sempre. Per mi és una persona molt important, portem molts anys compartint, des de 6 anys vivint i abans amb els runners i el centre ja havíem conviscut. Per tant, una persona molt important, al qual tota la nostra carrera esportiva ha sigut en paral·lel i sembla que els astres s'ajuntin i tot sempre vagi junt. Per tant, jo crec que estic molt content i tinc molta sort de poder-la haver tingut al meu costat perquè al final em sembla que siguem molt iguals perquè la carrera és quasi bé igual i anem fent resultats molt similars, però com a persones som molt diferents i ens complementem molt bé i llavors crec que ens aportem moltes coses positives una a l'altra que ens ha permès arribar on estem ara. Per mi viure amb l'OT és molt fàcil, no tenim problemes de convivència, jo crec, per molt que jo pugui ser desendreçada, intento mantenir els espais comuns una mica decents per al final facilitar la convivència, però no és ningú que posi dificultats, al revés, i jo crec que ens entenem bé, si no, no hauríem estat 6 anys vivint junts. Un plaer, la veritat, viure amb ell. La convivència, cadascú té les seves coses. Jo soc molt endreçat i la Maria és un desastre. I més d'una vegada li he de dir les coses a Maria, però el bo que té la Maria és que li dius les coses i no ho entén perfectament i per això portem tants anys vivint i al final poder ser com a la Marhat i li dic sempre les coses i ella és poder més happy flowers, però ens entenem, li dius, ja està, ho accepta, ho solucionem i ja està, per tant, res a dir.
Jo a la línia de sortida pot ser que pensi en la meva àvia, perquè últimament hi penso molt a les curses també, i ja està, i jo bufo, miro amunt, em centro en el circuit i a donar tot en cada moment. Guanyar. Guanyar. Aquest pròxim 19 de febrer, a Bormio, Itàlia, l'Oriol Cardona, l'Ot Ferrer i la Maria Costa debutaran en uns Jocs Olímpics disputant la prova d'esprint. Els 3 fets a casa, els 3 sortits del planter de les entitats de la FEC i del Centre de Tecnificació d'Esquí de Muntanya de Catalunya. Els 3 punta de llança d'una feina ben feta i d'un grup de joves talents inesgotables.